La escuela española ha de ser ante todo católica. La ley supedita la función docente a los intereses supremos de la patria. La educación primaria femenina preparará especialmente para la vida del hogar, artesanía e industrias domèstiques. L'educació és un acte polític. No érem conscients que estàvem vivint una experiència excepcional, que és la que comporta crear una escola contra totes les circumstàncies. Nosaltres volíem una escola, doncs, sobretot que fos catalana. Quan els altres aprenien tàbules de multiplicar, nosaltres fèiem conjunts, per exemple. Els hi parlaves de que feies conjunts i se n'enreien. A mi em van preguntar, què fas ara? Dic que estic treballant en aquesta escola. A l'escola Mowgli, si allà només juguen, si només s'embruten. Ningú té límits, els hem d'anar descobrint tots plegats.